Benvinguda un cop més, Judit. Moltes gràcies. Si sempre eres necessària ara més que mai, sempre t'ho dic, ara amb la pandèmia hem d'aprendre tots a cuidar-nos una mica. Hem d'aprendre a autorregular-nos. I gestionar aquestes emocions que nos desborden. De vegades no és fàcil. Sí, ho diu Eugeni Alemany, un còmic, les emocions me desborden. Sí. I avui ens vens a parlar d'una emoció en concret. D'una d'elles, una molt bàsica, una de les emocions bàsiques, que és la ràbia. Tots aquests tots l'haurem sentit, vull dir, ningú se'n salva, no? Exacte, de fet les emocions bàsiques, diguéssim, viatgen amb nosaltres i són universals, o sigui, tots passem aquesta emoció, se'ns desperta i et diré que se'ns acostuma a despertar més d'un cop al dia, aquesta emoció. I més la ràbia, i tant. Tu sempre dius que les emocions són essencials per la nostra supervivència. En aquest cas, la ràbia, per què és essencial? Per què ens cal? La ràbia té moltes funcions molt importants per a la nostra supervivència i per a la nostra evolució com a espècie. Una de les funcions més importants que té la ràbia és que mobilitza energia per poder posar límits, per poder dir no. Els no venen d'aquesta energia de la ràbia i també és una energia que ens informa cada cop que es presenta un obstacle que interfereix en el nostre camí, que interfereix en la nostra felicitat. Llavors és una energia que ens mobilitza per poder, ens dona força i coratge per poder superar aquests obstacles. La ràbia, com totes les emocions, és una emoció lícita, com tu bé dius sempre, i ens ensenya que simplement hem d'aprendre a tractar amb aquestes emocions, però molts cops s'ha relacionat amb una part més violenta nostra, amb una part més negativa. Què passa, que hi ha una ràbia positiva i una més dolenta, o com funciona? No, el que passa que culturalment i socialment no està gaire ben acceptada aquesta emoció perquè es fa aquest vincle, se la relaciona això amb l'agressivitat, amb la violència, se la relaciona amb la mala educació, també, que no deixarien de ser més que algunes expressions, alguna manera de ser expressada aquesta energia. Sovint, de fet, clar, quan no sabem com gestionar aquesta energia, quan no sabem com donar-li una expressió que sigui beneficiosa tant per nosaltres com per la situació que estem vivint, moltes vegades el que passa és que la ràbia s'acaba expressant en forma d'explosions d'ira, que, diguéssim, quan hi ha una explosió d'ira, això ens està parlant diguéssim, d'una energia que s'ha anat acumulant al llarg del temps, que no s'ha anat gestionant, diguéssim, de manera efectiva quan calia. Clar, just et anava a preguntar per això, perquè molts cops sentim ràbia i el que fem és, com no la sabem expressar, o com queda a vegades de mala educació, o el que sigui, ens la guardem per nosaltres mateixos. I pot semblar-te en aquell moment que has gestionat bé l'emoció perquè no l'has expulsat a l'exterior, no? Exacte. Però després ens exposem, entenc, el que tu dius. Que s'acumuli i que surti. I exploti un dia qualsevol. És que a vegades amb qualsevol petita cosa. Em va caure un cafè, sola a casa, doncs em va un cabreig i cridant. I llavors jo mateixa vaig pensar, això és que porto acumulada molta tensió, perquè no és normal que perquè se'm cau un cafè al terra em posi com m'he posat. Exactament. Doncs seria una explosió de ràbia després de guardar-me-la. Desmesurada, no? Diguéssim, que no correspon a la situació en concret que te l'està despertant. D'altra banda, també de vegades el que passa és que com la ràbia és una energia expansiva, és una energia que va cap enfora, quan no la gestionem bé, quan no la deixem sortir de manera gradual, quan toca en cada situació, pot ser que ens la mengem i implosioni dins en forma de somatitzacions. Migranyes, tensions cròniques que es cronifiquen, contractures, el bruxisme, aquest apretar les dents, el rumiar massa, donar-li moltes voltes, de vegades també aquest entrar en bucles mentals, aquests bucles de vegades s'alimenten d'aquesta energia que havia de sortir i no ha sortit, s'ha quedat a dins i menjar-se les ungles, fumar. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Llavors, solució, aprenguem a gestionar la ràbia. Aprenguem sobretot a reconèixer-la quan es presenta. De fet, és un exercici que plantejo amb qualsevol emoció. Quan arriba, quan es desperta, quan es manifesta internament, reconèixer-la, validar-la. És a dir... És lícit que estigui sentint això, no? És que jo sento el que sento i no hi ha una manera correcta ni incorrecta de sentir, no hi ha una bona manera de sentir i una mala manera de sentir, simplement sento. Llavors he de validar aquesta emoció i que la reconegui i que la validi
no vol dir que l'hagi d'actuar, que hagi de fer allò que aquesta energia em demana que faci. Simplement el que puc fer és respirar-la, sostenir-la dins meu, deixar que arribin idees que em mostrin una mica quina seria en aquella situació la millor manera de poder expressar aquesta energia, la millor manera de superar aquest obstacle. D'acord. Que no sempre demana que faci un crit. De vegades simplement el que demana és que pugui expressar verbalment: estic enfadada, això que està passant m'està enfadant. I mira, i així és com que ja treus una petita càrrega, que és el no voler assumir el que t'està passant, no? Exacte. Per començar. Aquest seria un primer pas. Aquest seria un primer pas. La ràbia també és molt interessant, que és una emoció que és molt bona camufladora d'altres emocions. De vegades la ràbia actua com a símptoma, actua com a cara visible d'alguna emoció més profunda amb la que ens costa, amb la que potser tenim més dificultat de contactar. I de fet, a mi em va passar, ara que tu parlaves de la tassa del cafè, doncs a mi em va passar aquest diumenge que anava caminant pel carrer i amb una distracció em vaig donar un cop contra una farola. A part va ser un cop molt fort. És que els cops a les faroles fan molt mal. Jo de petit era experta en donar-li cops de cap. Un mal. Però un impacte. I el que vaig sentir... Tens aquí una mica que fluix no devia ser. No, molt fort, molt fort. I en aquell moment vaig començar a enfadar-me, vaig sentir ràbia, ira, contra la farola, contra mi mateixa, de Judit, però per què no miraves cap endavant? Ja em vaig començar a enfadar amb tot, l'Ajuntament que ha posat aquesta farola aquí. I al cap de poc em vaig adonar que el que hi havia, en el fons, era por, que el que estava era espantada. Estava espantada pel cop que m'havia donat, estava espantada pensant, ja amb la fantasia de m'he fet una lesió superforta, ja veuràs si no puc anar a treballar aquesta setmana, si no puc venir a la televisió el dimecres. Vull dir que hi havia enfado, però a sota hi havia molta por. Estava enfadada. Que fort. Estava enfadada i en el fons estava molt atemorida. Però no és fàcil, tampoc trobar el motiu real, llavors. Quan un cop et surt la ràbia, has de saber, has de ser tu, no?, que fas molts d'aquests exercicis, per anar traient capes i veure què és el que realment t'està passant. Tu hi vas trobar aquesta por o el que sigui... Demana que et preguntis, demana que et donis espai. L'emoció, fixa't que de vegades quan sentim una emoció el que ens surt impulsivament és una reacció. Llavors, jo sempre parlo de la diferència entre reacció i resposta. Una reacció és allò que surt impulsivament sense haver-ho processat. La resposta demana una mica d'espai per sentir-me, per notar què m'està passant per dins, per veure quins pensaments... La reacció és en calent, la resposta és en fred, podríem dir. La resposta prové d'haver donat una mica d'espai a aquella emoció. D'acord. Sí, doncs està bé saber que hem de deixar respirar les emocions per entendre-les millor. Exactament. I potser quan ve ràbia, quan estem en contacte amb la ràbia, fer-nos la pregunta de hi ha alguna cosa darrere d'això? Estic sentint por o estic trista per alguna cosa? Exacte, avui és un dia estrany per algun altre motiu. I per això estic especialment irascible. Molt bona, molt bon truc. Llavors, altres maneres de treballar aquesta energia, sobretot quan ha quedat molt acumulada, perquè podem imaginar-nos que igual portem ràbia acumulada des de fa temps, que no hem pogut expressar. Doncs una bona manera de fer-ho és agafar un full i un bolígraf o colors i començar a traslladar aquesta energia cap al paper, guixant, fent gargots, escrivint insults, escrivint paraulotes, totes aquelles paraules que socialment no estan ben vistes, doncs escopir-les en el paper. Tirant a abstracte o és igual si fas una cosa amb sentit? Perquè hi haurà qui li surti escriure amb sentit, no? Diguéssim, és important que hi posis intenció, perquè ara quan feies el gest aquest d'escriure era com un gest molt tranquil, no? I estem parlant de la ràbia, que mira, jo quan parlo de la ràbia ja se'm puja... Exacte, aquest seria el gest. Una cosa més de canalitzar, connectar amb aquesta energia, que és una energia de molta potència. És molt potent l'energia de la ràbia. I tant. Mira, potser encara pot sortir una obra d'art o alguna cosa. Exactament. Qui tingui pintura, que li afegeixi. I insulta en el paper, insulta, perquè de vegades aquests retrets no ens els mengem. I és normal també, perquè de vegades la situació no és com per estar insultant o diguem paraulotes, però això que ha quedat aquí,
Això és l'equivalent fàcil, fer-ho en un paper és l'equivalent fàcil al que les pel·lícules et fan pujar a la muntanya i cridar davant del barranc «Te odio!» Exactament. Aquest seria un altre exercici. Són exercicis d'expressió, que se'n diu, d'expressió emocional. Cridar, agafar un coixí i donar-li cops al coixí amb la intenció de treure la ràbia, no es tracta només, això no val. No. Notar que t'està sortint, Tots sabem quin és el punt. I porto un exercici que és per practicar-lo també amb els infants, amb els nens i les nenes, perquè puguin descarregar també ells la seva ràbia. Com a petits ha de ser complicat. Si ja ens costa als adults gestionar la ràbia, imagina't els petits. Clar, els petits, val? Llavors, perquè puguin descarregar-la també. Llavors porto una tovallola, és molt fàcil de fer, vull dir, una tovallola a casa. L'agafarem, necessitem, això sí, que algú ens ajudi, o sigui que en aquest cas ho fem tu i jo. Aviam si arriba la tovallola, si no m'acosta un pèl de res, i l'agafaríem, val? Cadascuna d'un extrem. D'acord. Llavors, del que es tracta és de connectar amb la ràbia, sí, i cadascun al seu extrem l'anirem replegant en si mateix. Jo al revés que tu? Exacte, val? L'anirem replegant, l'anirem regirant i connectes amb la ràbia i farem encara una cosa més que per això als nens els agrada molt. Als nens i a les nenes els agrada molt, que és farem com si fóssim animals enfadats i ens ensenyarem les dents. No, o sigui que no. I grunyirem també, val? Hem de grunyir? Clar, ja de treure... De poder-la expressar i... Jo posaria cara de fer força, perquè ara ja estic fent força. Clar, de fer força. Es tracta del màxim que puguem, Mira, se m'ha acudit una cosa, que és que si la mullem li podem dir al petit que li traiem l'aigua, no? Molt bona idea, que la pugui escórrer i... Encara més aigua. I ensenya'm les dents. Això no sé, quan no volen recollir els joguets o així, hi ha un petit percance, no? En castellà ho dic. Sí, que puguin expressar, que puguin expressar aquesta ràbia, que no se la quedin dins. Fixa't que si estiguéssim una estona així i ensenyant-nos els dents i cridant i arribaria un moment que seria com, ai, mira, deixes anar la tovallola i és com... Vinga, va, juguem a coses divertides, no? Una mica? O per quan el nano o la petita t'arriben estressats de classe perquè tal company els ha dit no sé què, vinga, va, anem a fer un moment de la tovallola. Exactament. I ja ho deixes a fora tot. I és una manera de descarregar tota la... perquè la ràbia acaba crispant molt la musculatura, acaba tensant molt el cos. Llavors, quan fas aquest exercici d'expressió d'aquesta energia, després et queda el cos com tou, que és que et relaxes de cop. I ara ja, aquí a la cadira de... I de pas, potser, també fent aquest exercici de l'animal, comences a riure i connectes amb el bon humor, que el bon humor és un gran transformador d'energia emocional. Llavors... Tant de bo. Però ho fas d'una manera natural, no és allò de, ai, no t'enfadis. No, perquè no és realista, no t'enfadis. Descarrega i després arribarà una altra cosa de manera espontània i natural. Molt bé, Judit. Doncs escolta, ara que, mira, venen dinars i sopars familiars en què la ràbia a vegades va que vola, també diria que aquest any, com no ens assumem tant, no passarà tant. Igual quedarà tot més sota control, Però aquí deixem aquests trucs, per aprendre a gestionar les emocions, que com sempre ens diu, sinó també ens passa factura no fer-ho, física i emocional. Totalment. Doncs Judit, fins la pròxima. Ja sabeu que la Judit és terapeuta psicocorporal i que podeu contactar amb ella per descobrir més sobre aquest món que de tant en tant ens fa pindoletes aquí al Té de Tot i li agraïm un munt. Ens hem quedat sense temps. Fins la pròxima. Moltes gràcies, Nausica. I nosaltres tornem demà, com sempre, a les 12 a Televisió de Girona.